La música no puedes escuchar. Som-hi. A cap a la dreta. I un, dos, tres, amuntatge i volta sencera. I esquerra mateix. Un, dos, tres, quatre, volta sencera. Amb la dreta. Pas, hit, darrere, touch. Pas, hit, darrere, touch. Un rock step, un rellonquí. Un rock step. Pas, mitja volta. Pas, mitja volta. Amb la dreta. Anem saltant, saltem, saltem, obrim, obrim, tanquem, tanquem, obrim puntes, talons, talons, puntes. Amb la dreta davant farem dreta, uhu, passarem enrere aquí, farem i un, dos, juntem a peu amb un estom, tres i quatre, dos Monterreis. Monterrei, girem, i un altre, girem. Amb la dreta fem un kit i un estom, kit, estom, darrere, flip, estom. I amb la dreta un quart de volta, rock, step, i començaria amb una altra volta. Comencem?